I Amposta ja ha tornat al segle XXI després de submergir-se durant tot el cap de setmana a principis del segle XX amb la festa del mercat a la plaça. Un any més, les entitats i associacions de la ciutat s'han volcat en esta festa de recreació històrica que s'ha convertit en un referent a tot el país. Des de l'Ajuntament d'Amposta han fet una valoració molt positiva, fixant-se en la participació del públic, tant al carrer com a totes les activitats. A més, enguany han destacat l'alta afluència de visitants durant la nit de divendres. A partir de la setmana vinent, des del consistori començaran a fer balanç amb les entitats i associacions per començar a preparar la 17a edició. Jo crec que aquest any hem vist com la festa del Mercat a la plaça continua creixent, s'ha convertit en una festa referent de recreació històrica a nivell del país. Molta participació, sobretot en també les activitats de carrer, molta gent que ha vingut a gaudir de la festa, gent de fora, gent del territori. També destacar que les parades i les tavernes ens han dit que l'afluència molt important ha estat el divendres, cosa insòlita perquè els divendres era un dia més aviat fluix i enguany ha estat un dia molt fort. Tot ha funcionat, tot ha rutllat, la veritat és que molt bé. Hem tingut èxit de públic a la inauguració, jo crec que potser més que altres edicions, hi havia moltíssima gent a la plaça el divendres a la tarda. Volia destacar també la concentració de jotes que vam fer, que vam tindre com a convidats la Vall d'Albaida, que venia d'un altre territori, és a dir, al final el que volem és estendre no només a Terres de l'Ebre, sinó a altres territoris, a altres comunitats.